Els beneficis que el sector porcí va obtenir el 2013 i el 2014 han impulsat un creixement de la cabana d'un 6% a les comarques de Lleida. Segons Unió de Pagesos, els crèdits bancaris també han ajudat a un sector que registra baixa morositat. Però el 2015 hi ha hagut un canvi de tendència i els preus han baixat de mitjana un 11%. L'any passat es va registrar el valor del quilo de porc més baix a Mercolleida en els últims 5 anys. Els ramaders han cobrat 5 cèntims per sota del que els costa produir un quilo de carn i la situació s'ha agreujat en els últims 4 mesos perquè ara calculen que els productors perden 20 euros per animal portat a l'escorxador. Per això demanen a l'administració que actuï per evitar els abusos que denuncien per part de la gran distribució, però en qualsevol cas esperen que la situació actual ajudi a equilibrar un mercat que ha crescut en oferta sense tenir suficient demanda. O incrementem la demanda o reduïm l'oferta. Al final, algú altre ha de ficar seny. Evidentment, la nostra gent no és la que ha crescut. Però les grans empreses que han crescut, doncs alguna d'aquestes ha de ficar seny. I ha de ser el que... hem de tornar a buscar l'equilibri, perquè o acabem arruïnats o tornem a buscar l'equilibri de mercat. La demanda creixeria, segons els sindicats, si s'aconseguís reobrir el mercat rus i per això demanen a la Unió Europea que negociï per aixecar el veto. Pel que fa a la Generalitat, també reclamen que s'aprovi el decret preparat des de fa 5 anys i que prohibeix el creixement de les granges en zones d'alta densitat porcina. Bàsicament, en zones de més densitat com Osona, el fet de que la indústria càrnica, que ha aconseguit molts més marges que el sector productor hagi continuat creixent, doncs està desplaçant, o sigui, o està per poder justificar la gestió dels seus purins, està utilitzant terres, perquè al final és el més econòmic, i està desplaçant les granges existents. Unió de Pagesos també valora positivament les ajudes per emmagatzemar carn a càmeres, però considera que només ajorna el problema perquè l'excés de producció també es produirà quan es posin a la venda aquests excedents. Tot plegat planteja per al sindicat un any amb perspectives incertes per al sector.